Analitzats els principals combats de la saga dels Saiyans, és hora d'analitzar-la en general i fer-ne una valoració. La saga dels Guerrers de l'Espai és una de les més centrades en els combats que hi ha de tota la sèrie, amb només uns pocs capítols per respirar dedicats al descobriment i els entrenaments del Goku a l'altre món. Ara bé, que un dels combats sigui el millor de tota la sèrie, si més no en la meva opinió, ja suposa un argument prou potent per qui la vulgui considerar la seva preferida. L'impacte de la saga dels Saiyans a l'obra en general és indiscutible. A nivell narratiu, acaba de confirmar el gir que la sèrie havia començat a fer a la saga del Cor Petit, canviant l'estil més còmic de la primera part per un de més dramàtic. Ara, el pes dels moments tràgics passaria a predominar per damunt dels còmics, que es limitarien a escenes puntuals que en cap cas serien troncals per la trama. El fet que durant el transcurs de la saga morin tant el Son Goku com la majoria dels personatges que havíem anat coneixent durant l'obra evidencia aquest canvi de rumb de la manera més impactant possible pel lector. Això també eleva el nivell de perillositat a què ens tenia acostumats la sèrie, fent que a partir d'aquest punt quedi clar que la mort és una possibilitat real per tothom. També amplia les fronteres de la sèrie en tots els sentits. D'una banda, introduint-nos l'amenaça d'una invasió arribada de l'espai exterior, que culmina amb la decisió dels nostres herois de viatjar cap a Namek per ressuscitar els herois de la Terra morts en combat. També és la saga que transforma el nostre protagonista de dalt a baix. Passem d'un Goku que lluita pel bé i que té uns orígens que li garanteixen un potencial il·limitat, a un Goku que lluita per poder lluitar amb els més forts i fer el bé de passada, i que és d'un llinatge de guerrers inferiors, cosa que sempre li limitarà el potencial quan se'l compararà amb el Vegeta. I no només transforma el protagonista, sinó que ens introdueix el Son Gohan que serà qui, de sobte, encarnarà les virtuts del protagonista clàssic d'un shonen. Es mourà empès per la moral i serà qui representarà la font de potencial il·limitat, pel poder que treu quan s'enrabia. I és que tot això no és casualitat. Doncs aquesta és l'última saga de la sèrie que es centra en el Goku com a màxim protagonista. A partir d'aquest punt, el Toriyama dividirà molt més el focus de cada saga entre el Goku i la resta del càsting de la sèrie, sobretot el Son Gohan, cosa que li permetrà introduir molta més varietat narrativa a l'obra. I de fet, aquest canvi ja comença aquí. Si ho comparem amb la saga anterior, on el protagonisme se'l quedava el Goku per complet i la resta només servien de comparsa, aquí el Krillin i el Son Gohan tenen un paper cabdal durant tota la saga i fins i tot el seu combat final. Fins i tot el Yajirobai té més influència al combat contra el Vegeta del que el Ten Shin Han va tenir durant la lluita contra el Cor Petit Júnior. Un altre aspecte que transforma completament aquesta saga són els combats, per això s'hi centra tant, ja que necessita introduir les regles principals que es regiran d'ara en endavant, que passen de ser força ambigus, comparables a la majoria d'obres del seu gènere, a ser obres mestres de l'exactitud. Des dels Raditz i fins al final de la sèrie, Bola de Drac aconsegueix ser dels pocs mangues de combats on pots deduir l'impacte de cada cop als lluitadors, doncs aquests es desenvolupen amb una naturalitat i precisió com no s'ha tornat a veure mai. Si bé és cert que l'increment de poder de certs personatges entre sagues és més que qüestionable, un cop comença el combat les forces i característiques dels lluitadors es respecten en tot moment, i això es deu a com utilitza el concepte de les unitats de poder i l'integra als combats. I parlant de les unitats de poder, aquest és un dels temes que motiva aquest canal i que va resultar ser una de les idees més brillants del Toriyama. Des de llavors, són molts els còmics que introdueixen escales de poder, ja sigui d'una manera o d'una altra, però qui va popularitzar el tema fou el Toriyama amb aquesta saga. No només troba un sistema que li permet definir els combats de manera molt més exacta, sinó que fa que aquest atregui més fans a la sèrie dels que ja tenia, una idea simplement brillant. Siguem clars, aquesta és sens dubte la saga més transformativa de tota la sèrie, que defineix els fonaments que la faran passar de ser un gran èxit a ser l'èxit més gran de tota la història del manga japonès. I sí, ja sé que One Piece ha venut més a Japó, però la franquícia a nivell mundial segueix molt per darrere del Goku i els seus amics. No és d'estranyar que l'anime decidís separar aquí les dues sèries, iniciant Bola de Drac Z com un producte separat i venent-lo a totes les televisions del món com una llicència a part, cobrant molt més del que ho haguessin fet si s'haguessin limitat a seguir adaptant la sèrie sota el nom de Bola de Drac.
En definitiva, tot i que sens dubte aquesta és la saga que més transforma la sèrie de totes i tingui uns combats brillants tant per la seva complexitat com pel seu dramatisme, el fet que tingui tan poca trama fora dels combats, només una mica d'exposició sobre el passat del Goku i uns pocs capítols dedicats a l'altre món, fa que li costi, al meu parer, competir amb sagues més variades com la del Freezer o la del Cèl·lula, ambdues amb un equilibri entre lluites i trama que personalment em va treure més. Però el que és indubtable és que la feina de transformació de la sèrie que el Toriyama es va proposar fer amb aquesta saga la va fer excel·lentment, i ja només per això la recordaré sempre amb molt d'afecte i estima. Salutacions!